A partir d'unes converses mantingudes amb l'Antoni Gelong vam veure la possibilitat de presentar a Lleida una exposició al voltant de la col·lecció de gravats que hi ha anat fent al llarg dels darrers anys. El gravat és la tècnica artística més democràtica que existeix perquè el no ser peça única és més abastable per més gent i vaig començar així. Després, evidentment, les parets es van acabar i continuava col·leccionant i llavors em vaig adonar que tenia una certa consistència. És un lleidatà que resideix a París i que, bé, com a temàtica d'una col·lecció artística, doncs ha triat l'obra sobre paper, entre altres coses, com ell molt bé explica, perquè és una tècnica artística que a ell li permet a ella l'adquisició d'aquests gravats. Aviat em vaig donar compte que no tenia cap aptitud artística, que l'única possibilitat que tenia per accedir a l'art no era a través de la meva història personal, sinó a través de col·leccionar. I llavors va ser quan, fa uns 15 anys, vaig començar a col·leccionar gravats. L'art és un patrimoni per a un col·leccionista, és un motiu de gaudi, és un motiu de presència social i tots aquests diferents nivells s'han de tenir en compte. Però també crec que el col·leccionisme té una funció social, que un col·leccionista ho ha de posar o a la seva vida o després de la seva vida al servei de la societat. És una col·lecció que en aquests moments té 350 gravats per un costat i per l'altre costat té més de 2.000 llibres o publicacions d'art. És una selecció de més d'un centenar de gravats que abasten pràcticament 6 segles d'història, és a dir, pràcticament la història del gravat, i que nosaltres hem intentat articular a partir d'un discurs que versa sobre la idea de la permanència del gravat. La voluntat ha estat fer una panoràmica dels diferents moviments artístics des del segle XVI fins ara. S'hi ha habilitat un espai dintre de les sales d'exposicions, un espai generós, on no només s'expliquen algunes de les tècniques del gravat, sinó que hi ha un espai de treball perquè els visitants que acudeixen al museu amb visites organitzades, siguin escolars o siguin d'altres tipus, puguin experimentar amb aquesta tècnica. Els artistes continuen gravant. En aquesta mateixa exposició es pot veure artistes actuals, la Nancy Spero, el James Rosenquist. El gravat viu una bona etapa en aquests moments. Hi ha grans artistes contemporanis representats. Jo crec que el que s'està donant en el món de l'art és una major diversitat de tècniques. Hi ha totes les noves tecnologies al servei de l'art. Malgrat hagin sorgit altres mitjans de reproducció tècnica de l'obra d'art, doncs continua sent una tècnica artística conreada pels principals artistes i que, a més, continua complint amb aquesta funció. El suport sobre paper, fins i tot utilitzant la fotografia digital o d'altres tècniques, continua sent una força de proposició dels artistes pel públic.